destinació, Portbou. Propera parada, Flaçà. Train bound for Portbou. Next station, Flaçà. Portbou. Pròxima parada, Figueres. Tren amb destinació, Portbou. Propera parada, Figueres. Train bound for Portbou. Next station, Figueres. Portbou. Pròxima parada, Llançà. Tren amb destinació, Portbou. Propera parada, Llançà. Train bound for Portbou. Next station, Llançà. Senyors viatgers, estem arribant a l'estació Portbou. Final del nostre viatge. Renfe ens agraeix la consideració d'haver escollit els nostres serveis i confiem poder atendre'ls de nou. Si us plau, no oblidin el seu equipatge i objectes personals. Ens han trolejat, tio. Jo me'n vaig a casa, jo no aguanto més aquí.
Hòstia puta! Joder, pejites de merda, gilipollas. benvinguda a aquest tren media distància amb destinació Barcelona-Sants. Els agraïm que hagin escollit el nostre servei. Els informem que aquest tren disposa de màquines d'autovenda de begudes.